Anomenem magnitud qualsevol qualitat que es pot mesurar. La longitud, la massa i la temperatura són magnituds perquè es poden mesurar. L'alegria i la tristesa no. Avui mesurarem la llargada d'una taula del laboratori. Dividirem la classe en grups i cada grup pensarà en un patró de mesura i en la seva corresponent unitat. Hi ha grups que utilitzen el peu com a patró de mesura i n'hi ha que utilitzen el pam, el puny, el dit o el colze. A partir d'aquí construïm un regle per tal de mesurar la llargada de la taula. Per sintetitzar, ens centrarem només en 3 grups. El primer grup ha utilitzat el peu d'una dels seus components com a patró de mesura. A la unitat li han dit peu Irene. El segon grup ha utilitzat un puny. A la unitat li ha dit punyoli. I el tercer grup ha utilitzat un pam. I a la unitat li han dit pam Narcís. Les mesures realitzades han estat les següents. Com podeu observar, els valors numèrics són diferents i això pot portar a confusió si els diferents grups es volen intercanviar dades. Una cosa similar passava al món amb les diferents unitats de mesura que utilitzaven les diferents cultures. Per tal de solventar aquest problema, a l'any 1960, a París, es va establir el Sistema Internacional d'Unitats. Anem a calcular en factors de conversió a què equival en centímetres la mesura que ha fet el grup 1, sabent que un peu Irene és igual a 23,4 centímetres. Recordeu que el grup 1 ha dit que la taula feia 6,6 peus Irene. Fem el factor de conversió. Posem un peu Irene dividit i els 23,4 centímetres multiplicant, i això ens dona 154,4 centímetres. Comprovem quina era la longitud de la llargada de la taula. Dona 154,8 centímetres, la qual cosa vol dir que el grup 1 s'hi ha acostat força. Si sabem que un punyoli és igual a 7,4 centímetres i un pam narcís és igual a 21,5 centímetres, podeu calcular a classe quin dels 3 grups s'hi ha acostat més. La mesura d'una magnitud consisteix a comparar-ne el valor amb el d'un patró triat prèviament i que anomenem unitat.